Hola, gusanito, ¿por qué esperas en silencio, amigo? Cáscate un porrito y una bolsa pandorinos que te baja el azúcar y te entra un antojito. Gusanito, haz caso, por favor. Que fuma que porte, primo. Quiero saber, aquí yo estaré. No me'n recordo de la cançó, primo, del resto de la cançó, però La Oreja de Van Gogh, primo, era molt bon grup, primo. Lo que passa que quan se separà la cantant, primo, que li dien Anaya Baldomero, ja va anar tot a cavalls, primo. El grup crec que encara estan junts, però des de que no està Anaya, tot ha anat mal, primo. Ella era perfecta per aquest grup. I la DEA, y esta playa de mi vida, te hice una promesa y en sí una sorpresa, y no volverte a ver así. Más de 50 veranos hace hoy que no nos vemos, pero tú y yo nos queremos. ¿Y qué te pasa, tía? Si pudiera volver a nacer, te vería cada día, qué placer, ay, qué placer, i siguiendo como... Saps? Eren molt bons, primo. Les cançons no me les sé bé perquè estem parlant de que fa 20 o 22 anys, primo, que triomfaren, i tampoc és que jo les senga tots els dies, però eren molt bons. Bueno, miembros del grupo de WhatsApp. ¿Por qué hemos creado este grupo de WhatsApp? El título del grupo de WhatsApp lo dice Operación Ninot. ¿Vale? Gusanito, que t'ha dedicat una cançó. Los Popescu, Rocky Roca, Augusto. A partir d'ara somos un comando, ¿vale? I vos explique. Tot lo que vaig a parlar ara, primo, no se pot filtrar d'este grup, ¿vale? No pot eixir d'este grup. Perquè te ho xure que comisga algo d'este grup, el tendedero que tinc en el comedor, el pense desbaratar i les vares de ferro vos en pense clavar una pel cul a cada uno. I teniu que aprendre a conviure en eixa vara de ferro perquè van a estar en el vostre cul de manera permanente, perquè la pensa està car ben pacadins. Vos heu enterat, fills d'una merda? Ale. Bueno, sabeu que, com us vaig dir, tenim que reunir-nos en persona en el terrat del meu edifici el dijous per la nit a les 2:30 del matí, tots vestits de Santa Claus. Vale? Però ja vos heu avance el que harem a fer. N'hi ha un multimilionari de Tailàndia que mos ha oferit 80.000 euros i l'únic que tenim que fer, primo, anem a respetar les falles 100% perquè jo he sigut fallero tota la vida hasta que me clavaren en la cárcel, primo, i després de la cárcel la meva falla ja no acepta expresidiarios, decisión que yo respeto mucho, y entonces ya no soy fallero, però per mi les falles ho són tot, primo. Jo soc molt fallero, molt valencià i molt amant de la festa, ¿vale? Però el que anem a fer no trenca les festes ni les afecta en res. ¿Vale? Que quede molt clar que no és un atentado contra les falles. Simplement, este tailandès mos ha oferit 80.000 pavos i l'únic que tenim que fer és robar un ninot de cada falla que guanye en la categoría especial de los siguientes municipios: Sagunt, Valencia, Torrent, Alzira, Xàtiva i Gandia. Lo únic que tenim que fer, primo, quan se sàpia el guanyador de la categoria especial de cada un d'aquests pobles i ciutats i municipis i condominios, és anar per la nit, pegar una paliza al segurata o a dormir-lo o lo que siga, primo, això tenim que planejar bé, i robar un ninotet de cada falla. En eixe ninotet, primo, el tailandès se dona per satisfet, mos dona 80.000 pavos i tots contents, ¿vale? I les falles continuen i tot de puta mare i no passa absolutament res, ¿vale? Y en Alzira que se siga la festa, asomaros al balcón, porque vais a ver pasar, ¿vale? Així és que, primo, que quede molt clar que així només ho fem per business. Un ninote de cada falla,
80.000 pavos i que seguisca la festa. Que el tailandès mos pague ja, primo, i no ho anem a fer tots els anys, ho fem este any, 80.000 mos repartim, ¿vale? Jo me quede 60 i els altres 20.000 ho repartisc entre vosaltres. Queda clar o no queda clar? Jo crec que queda molt clar, ¿vale? Dijous a les 2:30 del matí en el terrat del meu edifici, tots vestits de Santa Claus. ¿Vale? Vale, primo. Un abrazo a todos. Cambio y corto.